Hello! Jo sóc Naina. I jo soc Neus. I això és el nostre podcast Anam fent! Anam fent o Feliz Howling Grupo. Som Sí! Estem gravant. No sé per què estic saludant. Feliz Howling. Bueno, Howling... És que aquí Howling tampoc no tal. Aquí ahir que celebram la nit de les ànimes, que Què és una dius? versió com a més suavitzada de Howling, més volent adaptar. No. A mi Halloween Tots sants. no és una festa que m'agradi. De petita celebrava, A mi però... m'estan igual. Sí. A mi m'és superigual. És com a... Halloween al final sí que te'n dones compte de quan és, perquè tot canvia i tot això, però en Halloween ara ja me passa el mateix que en Carnaval, que m'és igual. En plan, No, a mi Carnaval m'agrada. ojalà, vos ho prometo, a mi, ojalà m'importàs, perquè m'encantaria ser una persona de disfraços, d'aquestes persones que se disfracen i s'ocorren i els queda superbé, vos ho prometo que dic, buah, ojalà ser, i m'encantaria. De fet, hi ha una persona a la qual jo admiro profundament, que és Ana Fernández, crec que no, Ana Fernández, Qui és Ana sí. Fernández? Ana Fernández és la tribu de Los Protegidos. La dona d'en Mario Marzo? No. No ets dona, és amiga, però no és dona. Ah, però i És- qui és la dona d'en Mario Marzo? Ana... També n'amana? Ana pianista. No és pianista, és toca violí. Ell és pianista. Ell és pianista. No, però Nana Fernández és una persona que no sé si és el seu cumple, però Halloween és la festa de l'any i sempre munta un Que fiestón. no ubic Ana Fernández, però bueno. T'ensenyaré una foto. Monta un fiestón, amics, i l'any passat els de Quieres ser mi amigo varen penjar com un podcast especial de Halloween a Nana Fernández i estaven a la seva festa, tipo era prèvia que començat la festa o després o algo. I aquesta dona fa un fiestón de Halloween i jo vaig descobrir això l'any passat i vaig dir, tio, ojalà, perquè a més se disfracen, amiga, però una cosa espectacular. I jo, ojalà ser una persona... Que avui serà aquesta festa igual. Sí, és vera, aquest cap de mos setmana. hem d'enterar, què passa. Ja, quan vegeu aquest episodi ja haurà estat, o sigui que ho podreu mirar. Però jo ara mateix estic a l'expectativa de... tal. Però igualment, me fa por... Tipo, jo ara m'hagués disfressat. Saps? A mi m'és bastant igual, però Carnaval, a mi m'agrada molt el Carnaval, disfressar-me de coses, està guai, m'agrada. Sí, no. Howling, com també en diuen. És que sóc incapaç ja de dir-ho bé. Sí, exacte, jo ja Howling. Me passa el mateix en la paraula murciélago. Murciélago. Sí, en plan, que jo, ara ho he dit bé perquè ja n'he pres, però tota la meva vida el meu germà ha dit murciégalo i jo ja, en plan, he après que és murciégalo i jo sóc conscient d'estar malament, però com que tota la vida ho he dit murciégalo, un dia m'agrada dir, Neus, és murciélago, i jo... I ara ja sé establir la diferència, però difícil. I estem gravant el dia de Howling. Ai, demà és el cumpleaños de la meva abuela. El dia de Molt Tots d'any! Sants, Bueno, així que va com ser ahir, realment, quan se pengi això. Sí, bueno, jo xert el dia que gravàvem. Que ara estem però, aquí, bueno. sí. I ahir va ser de ma mare. Sí, també. Des d'aquí felicitam a tothom. Amics, també vos volíem agrair aquesta setmana. Jo no sé què ha passat. Bueno, sí sé què ha passat. Que teníem una persona top que va venir la setmana passada com Antonio Rat. Luce que el tema de dur convidats vos està agradant. No sé què ha passat, vos ha encantat el podcast de la setmana passada, l'heu escoltat molt, també hem rebut com a feedback de gent tipo, que li ha agradat molt aquell episodi, que s'ho ha passat molt bé, que ha rigut molt, i també m'ha dit gent en persona de... Sí, pues sí, mira, sí. he vist aquest episodi i tal, i ja està molt guai, i res, vos volem donar les gràcies, que a més, avui mateix que estem gravant això, hem arribat a 10.000 seguidors a Instagram. Un moment. Que, Som 10.000. No. Tipo, 10.000, que a nosaltres mos feia com a d'això de lo de 10K, que surt el K, Bueno, tu. però ja no, a mi. Jo sabia que ja no sorties cap. Jo no ho sabia. Però bueno, 1.000. Tipo, Fa il·lusió. fa il·lusió. En plan, Tio, perquè ja és un número rodó, en plan... però és que, top. és que fa un any, tipo... Fa un any, exactament un any Sí. i 30 dies. fa un any, a lo millor havíem acabat de publicar l'episodi número 2 o 3, saps? I estàvem tirades en el nostre sofà, bueno, llit, No, era el llit. d'Alemanya, que Sí. tampoc és molt diferent el plano ni res, perquè gravàvem el mateix micros i més o menys el plano ve a ser el mateix. No, però ara tenim més recursos. si jo no hi ha episodi en el que mencioni el nostre foco, Foco prehistòric de minero que tenim. que hem de dir que avui mos està ajudant bastant perquè a mi
nits està començant a fer fred. Sí. O sigui, no mos esperaven ja dir això, però estem el dia 31 d'octubre. Bueno, fred, vas amb màniga curta, també t'he dit que si aquí, fes fred vale, no aniries. he de mencionar perquè vaig amb màniga curta. Tenim aquest foco que, com ja sabeu, fa calor, transmet calor. No, va tan bé aquest mos foco. està anant superbé. Naina, quan ha entrat en aquesta habitació, dic, posaré la calefacció. I jo, no fa falta, reina, tenim el foco. I això, però ara que ha començat a fer fresc i brisa, s'ha de comentar. Que nosaltres sempre dèiem, fa calor, fa calor. Te n'has anat a por les rames i no sé què estàvem dient. Que Halloween, que Halloween... No. Ah, vale, que hem arribat a 10.000 seguidors i que moltes gràcies i que mos heu de seguir, vosaltres també. I que fa un any estàvem en aquelles situacions d'en plan, en aquell moment sí que mos escoltava la meva predina i ja està, i qualque amic no obligat, però com que se veien compromís d'escoltar-nos, i de sobte som 10.000 a Instagram i és en plan, en quin moment, en un any, ha passat tot això, però bueno, nosaltres... No, ha passat això i altres coses, que això és de... ja som aquí influencers. No me diguis que ara vendràs a fer hype. No, una cosa, se vienen cositas. Això... Això se vienen cositas. Ràbia, això. Sí, però... No te comparteixis amb aquesta persona. Vos veureu coses. I la setmana que ve passaran coses, també és possible. Si voleu veure aquestes coses, ja sabeu que mos heu de seguir a Instagram. @anamfem.podcast. TikTok. @anamfem.podcast. Què poden fer Spotify? A Spotify mos podeu donar i donar 5 estrelles. Mos podeu seguir i donar 5 estrelletes. Si no heu de donar menys no fa falta. De fet, la gent està complint amb això. Sí, moltes gràcies també per això. I en plan que mos mantenim a 5. Estic molt orgullosa de vosaltres. Moltes gràcies. I això, i després a YouTube, que no m'ho has dit, digue-m'ho. A YouTube mos podeu subscriure, donar la campanita, comentar, mos encanten els comentaris i també que heu de compartir. Heu de compartir amb els vostres grups de WhatsApp, d'Instagram, de per tot podeu copiar el link i ho copieu allà on vulgueu. Correcte. Uniu-vos en aquesta família. Ja són més de 10.000. És en plan secta. Un poc. Però bueno. Bueno, amics, i aprofitant que aquesta setmana ha estat Halloween, que per nosaltres que gravam és avui mateix, però bueno... Jo he de dir que tinc por de quan torni a meva. Sí, t'assustaran. Jo és que, a més, me fa por aquesta festa. Jo sóc una persona que les coses de por li fan por. Sí, te fa por? Sí, a mi me fa por. Jo crec que d'això venim a xerrar en el programa d'avui, no? Sí. De coses que mos fan por. Efectivament. De coses que dius, aterradores, fins i tot. Sí. Són coses que mos perturben, mos inquieten. Terrorífiques. Sí, terrorífiques. Vale, no, per començar, primera cosa que me fa por serà quedar-me cega després d'aquest capítol, perquè mos hem enfonyat. Tenim ja el nostre gran foco des que mos han xerrat abans, però és que damunt la càmera ara n'hem posat una altra. Perquè estem que ho tiram, eh? No, ara, a més, per dir això, he mirat a càmera. Sí, cada vegada que miram a càmera és com, buah, bueno, ja està. És terrible, hem de trobar... Do it for the podcast. Sí, literal. Mare de Déu. Jo, si me permets començar, tinc una llista de coses que em fan por, que vaig reunir, he de dir, ahir, un període de temps de 2 minuts, que me van sortir molt ràpidament. He sofrit creant aquesta llista, perquè Naina ho tenia claríssim, Naina sabia les coses que li feien por. Jo, amics, no sé si és que jo soc una persona molt valenta en aquesta vida, no tinc pors, jo per ells, perquè m'ha costat una barbaritat treure la llista, comença tu. Acabarem de gravar aquest episodi i literalment li sortiran 50 coses diferents, perquè és possible, i a més, 1.000 coses. Quan acabi de gravar, quan ja hagin gravat això avui vespre, de repente ja pensaré, diràs, ai, hauria pogut dir això. Me passa moltes vegades. Bueno, vull començar jo mencionant una por meva, que és com a la més terrenal de les que he apuntat, diguem. En plan, com a coses més... no sé com explicar-ho, però... En qualsevol moment començaré a plorar. Del llum aquest. Sí. No de pena. M'està afectant moltíssima. No miris tant. No mir, ja està, perdó. Tens ulls vidriosos. Bueno, és com a la por més com a terrenal, és que no sé si és la paraula, no sé com explicar-ho, però com a la més, no sé, més... Real? Podria ser? No, totes són reals, vale? Sí, però en plan de persona, de material. Sí, com a més material, més palpable, que pot tocar, palpar. Més física, més així, perquè l'altre és com a coses més... Més espiritual, no? Sí, són coses de buf. Sí, entenem per on vas. Com a més així que la primera, i que és una grandíssima por que ningú pot dubtar d'ella, són les aranyes. Tinc una fòbia a les aranyes. Sé que no estic tota sola, però per res. O sigui, jo crec que aproximadament un 50-60% de la població estarà en jo en aquests moments. Les aranyes són uns éssers que no mereixen viure directament, en plan, jo no sé per què existeixen. O sigui,
sé que segurament tindran moltes funcions. Serveixen d'aliments. Seré jo una cateta que no m'enter d'insight de les seves funcions i segur que tenen 1000 funcions i són superbones per qualque tipus de motiu, per la nostra fauna i flora, el que sigui. Crec que se mengen algo. M'és igual. Els moscars i els bitxos. Se mengen els moscars. M'és igual, m'estic més que me piquin els moscars. No, o sigui, no me piquen tant de moscars, o sigui, en comparació, diguem, en percentatge, no me piquen tant de moscars com perquè me compensi que existeixin les aranyes. No, però són pitjors els moscars que les aranyes, no, és igual que me piquin. Els moscars transmeten malalties a mi no m'han transmet mai res. Mortals, fins i tot. M'és igual, a mi no m'han transmet mai res. I les aranyes me fan passar molt malament. A mi, totes les aranyes, tipus que me desquin més de... que vos he de dir... 3 mil·límetres de diàmetre, ja me fan por. No, algo ja que se'n mogui, que tingui més d'una pata, naina ja. També te dic, ara... Me'n puc enfrontar a qualcuna, d'aquestes que siguin molt petites, ¿vale? Però si tenen un petita mínim... mesura, un gra d'arena. Molt petita. Ara, si ja són un poc més grans, no, és que et superior jo, no, en plan, no puc, però no puc, nivell que, no sé si te'n recordes que un dia érem a Tübingen, jo estava dins la meva habitació... Està fatal, aquesta... Jo érem a Tübingen, a Alemanya. Sí. Estava a la meva habitació i era un vespre que, contest, jo tenia una habitació que pegava a uns arbres, a un... Entraven tota la fauna d'Alemanya. Efectivament, jo al vespre, allà en aquella habitació, no podies tenir un llum encès ni la finestra oberta més de 5 segons perquè t'entraven absolutament tots els tipus de bitxos no identificat i criatures que jo no sabia què eren ni tampoc volia conèixer, m'entraven totes dins l'habitació en qüestió de 2 minuts. Pues, en un d'aquests dies, abans de jo descobrir... O sigui, era un dels primers dies, bé, no me'n recordo molt bé, però... Era, tranquil·lament, el segon dia que estaves en aquella habitació, li va entrar una aranyeta de veres... Una aranyeta... No vull fake news per la teva part. Va entrar una aranya d'unes dimensions que jo no podia suportar. Era molt gran. No, i no era una, eren dues, de fet. La varen trobar, la varen trobar a F. i a I. No, me van trobar, no, jo me vaig pujada damunt una taula. Podem contar les coses de manera cronològica. Jo me'n vaig anar, no sé on, no sé si... me'n vaig anar a fer el sopar a la cuina i vaig deixar res obert, però res. Quan vaig tornar a la meva paret hi havia una aranya d'unes dimensions... O sigui, no, jo no puc suportar aquesta... Era petitona. No la van veure! No la van veure! Jo vaig veure una foto. No la van veure, la foto no se pot comparar, necessites algo per comparar. M'hi hauries posat una monedeta o algo. Escolta-me, era una aranya molt gran. Tipo, per jo era molt gran, en sèrio. És que no la podia ni mirar perquè és que se movia i me pegaven tots els mals. És que no puc, és una cosa que no puc, me peguen tots els mals. Vale, doncs jo en aquell moment vaig escriure missatges a totes de hola, nines, per favor, tengo una aranya aquí, no puc, en plan, tipo, no puc. Jo vaig, viento i marea, vaig agafar 4 busos per arribar allà. No me vaig moure del meu llit. Bueno, na Neus no me va venir a ajudar. He de dir que na Francina, na Francina, o sigui, na F. na I. i una cosina de I. que estaven de visita van acudir a la meva llamada, però he de dir que van tardar com a mitja horeta, que bueno, és un tràmit que has de passar, tipo, crides una ambulància i tarda una estona, tal, pues, la meva brigada de rescate va tardar com a mitja horeta, i el que va tardar la brigada, jo estava pujada damunt la taula, perquè és que no, o sigui, no podia, tipo, estava pujada damunt la taula controlant si se movia, on s'anava, no sé què. Quan varen arribar havia desaparegut, en plan, no la varen trobar per enlloc. O sigui, la varen cercar per tot i no la varen trobar per enlloc. O sigui, jo la tenia identificada tota la mitja hora que se la va imaginar. Tota la mitja hora que varen tardar, jo la tenia identificada. Què passa? Que després se va amagar com entre la junta de la finestra i jo els hi vaig dir, s'ha ficat aquí. I a més jo tenia com un trasto davant com que ho tapava. Entonces no veia exactament si s'havia ficat cap a dins o què tal, però jo sabia que s'havia de ficar per allà darrere. I varen arribar i els vaig dir, s'ha ficat per aquí darrere. La varen cercar per tot i no hi va haver manera de trobar-la, però no hi va haver manera. I jo aquell dia, amb tota la meva dignitat, vaig haver de dormir dins aquell quarto. Amb tota la meva dignitat! Vaig haver de dormir dins aquell quarto. I després, des d'aquell dia, vaig estar tots els dies cercant la Mensi, la tal, on s'havia ficat. No va aparèixer. Fins que, o sigui, me'n vaig anar i no sé què va passar amb aquella aranya, però ho record com un dels dies més traumàtics de tota la meva estància a Alemanya, sense cap tipus d'exageració. O sigui, va ser horrible. Bueno, mira, jo, la meva por, la primera que se m'ha d'ocórrer, va un poc relacionada amb éssers així terrorífics. Per tu les aranyes, per jo, els dimonis. Ah, sí.
Sí. Ja s'ha comentat en aquest podcast. Sí, ja els dimonis, se va comentar. Jo, els dimonis no és una cosa que a mi me faci gràcia, de fet, m'aterroritza. De fet, quan se m'atraquen un poc més de un quilòmetre, jo ja sé que hi ha presència d'un dimoni i no vull estar en aquest puesto, me vull amagar, o el manco que hi hagi com una persona davant jo, saps? En plan, distància. És el que vaig dir ja un pic quan ho varen comentar aquest podcast. No m'han fet res mai, a mi un dimoni ni m'ha tocat ni m'ha pegat així un latigazo com els que peguen per la Franca de Bonany, no m'han pegat mai, però m'aterroritzen. És una cosa, no, és superior a jo. Me varen fonar per TikTok quan varen dir lo de les campanetes que se li diuen els picarols. Jo sento un picarol. Bueno. Ja te pones nerviosa, sí, ja estàs en alerta. Sí, sudores fríos, sí. no... I a més és que hi són per tot, ja, que no fan res. Estic collons que no fan res. Preocupa més les aranyes que els dimonis. Comenteu si fan alguna cosa els dimonis. Vinga, quina és la màxima preocupació de la gent d'aquest podcast? Tim, me preocupen més les aranyes, Tim, me preocupen més els dimonis. Personalment me preocupen bastant més les aranyes. Però és que una aranya la pot matar un dimoni, no, perquè davall d'aquell dimoni hi ha una persona que segurament és el teu tio Tòfol. Però que aquell dimoni té sentiments. Sí, bueno, no ho sé, ho dub, perquè van amb una maldat un poc. Jo d'éssers així com a estranys, a part de les aranyes ja no, en plan, no tinc res més, però sí, no per éssers que me facin por, sinó per possibles éssers que podrien existir, és la mà. La mà? La mà és una cosa que personalment no m'agrada molt. No te fa molta gràcia. No me fa molta gràcia. Jo... tipo, ho passo un poc malament. Jo, per exemple, seria absolutament incapaç de, tipo... Hem de fer buceo. Sí. Buceo sí que veus el que estàs fent. Sí, amb bombona. No. És que no sé... Bombona. No sé què me fa més por. No sé què me fa més por. Si està a la mà i no veure el que hi ha i no saber el que hi ha, a veure-ho. Jo prefereix 1000 vegades més veure-ho. No, però és que veure-ho també me dona mal rotllo. Tipo, no m'agrada tampoc anar amb ulleres i veure, per exemple, roques i corals i no sé què. És com a coses que no m'agraden. No m'agraden. No sé per què no m'agrada. Jo seria, per exemple, incapaç d'això de que te'n vas pues, amb un barquito o una barqueta o algo i te tires a nedar enmig de la mà, enmig d'una excursió, tal, jo... O sea, ni que me matin, me tir allà enmig... Sí. En medio de l'oceano, la mà és un tema. No. Ja. O sigui, ja no saps el que pot haver. Això me xupa per avall i no me tornava a veure. Jo, la mà, ten respecte. No és que me fa... O sigui, no és por, en plan, moltíssima por, però... Cuidao, respecte. Jo, si puc anar a la playa del Cudí, que has de caminar 4 quilòmetres i mig perquè tapi, millor. Buah, ja. Millor. Sí. Jo, quan has començat a dir, tipo, jo éssers de part de les aranyes, tal... m'ha vengut en el cap i m'ha fet gràcia que a mi d'això d'éssers extrems i tot això no, però un ésser que mos pot fer por en aquest podcast són els homes. Bueno, això sempre. Això, i m'ha vengut en el cap, no ho tenia apuntat i he dit, buah, és bona aquesta realment. I són les de 8 de 8. Hem de fer un poquet de froteo. Vale. Una altra cosa que me fa por, que va ser, ja, això va com en borda de coses que se m'han ocorregut ja, amics, com us he dit abans, se m'ha costat moltíssim trobar això. Vale, cosa que me va fa por, que és acabar la carrera. No! Tenia el mateix, tenia apuntat el mateix, acabar la carrera. Same. És possible que això passi a tots els estudiants universitaris del món. No, és que ara m'has esquadrat. Quin susto m'has pegat. No, és que m'has esquadrat perquè normalment quan feim llistes d'aquestes i tal, com que no solem mai estar d'acord, no solem mai tenir però això és una cosa que crec que compartim tota la població mundial, possiblement. Tota la població estudiantil universitari, jo crec que comparteix... Què se fa quan s'acaba la carrera? No, res, però qualcú realment té clar el que vol fer després de la carrera? No, i si ho tenen clar, aquesta gent sempre ha estat com a... Metges. No. Són els únics que tenen clar. A part d'això, de gent que estudia coses que és en plan, pues, si estudien medicina, en plan, seran metge, tipo, no hi ha pèrdua. Si estudies magisteri, seràs profe, no hi ha pèrdua, vale. Sí, però és que també és complicat perquè on faràs feina, saps? Bueno, però això és un menor, perquè ja saps que faràs. El manco saps però la gent que estudiem coses que són, coses molt obertes, creatives, artístiques, coses que directament no tenen sortides, que és en plan, vale, i ara que, o sigui, però, i a més és com acabar la carrera i por de no sé res, no sé fer res, si ara me demanes alguna cosa, no ho sabré fer. Perquè hem après coses, però realment aquestes coses
Això és com per veure-me... O sigui, jo sent que hem après coses. Sí. Però hem estat 5 anys estudiant. Com si després realment servirà el que hem fet i si realment serà el que necessitaran de nosaltres en un futur, saps? És com a... No, però ja a part d'això, on te fiques, per on te mous, segueix estudiant, comença a fer feina. Sí, com se fa això? En plan... Quin és el primer pas de vinga, vale, pues vull fer feina, vinga, pues on me'n vaig, vull aquí. Si no t'hi vas ficant ja, ara nosaltres no comencem aquest estiu ja a fer unes pràctiques. No, per exemple, ja estàs en el vòlei, però jo, quan no me fiqui ara a fer unes pràctiques, jo, evidentment, no sé, és complicadíssim començar a veure per on tires. Perquè és que... La nostra ara que estic com un poc tal en coses ja, tipus això, fent feina de la comunicació del vòlei i tal, que és completament contactes, en plan... Sí, però matar, ja tenia com aquesta idea de que periodisme i comunicació i tal és molt de tirar de contactes, però ara que com que ho estic començant realment a viure, és completament real. Amics, mos varen ficar a un evento, a X evento, i a partir d'aquí nosaltres ja varen ser com a... Vale. X evento de periodistes. Sí, a X evento de periodistes, nosaltres vàrem anar allà... Vàrem començar a xerrar amb tothom amb qui se mos va presentar l'oportunitat. I va ser en la cara de... Vale, lo que mos han estat dient 4 anys de contactes, de cas de xerrar amb la gent, és completament real. Pura realitat. Que quan no te comencis a moure ja, o no comencis a xerrar amb gent que sàpiguen qui ets i tot aquest rotllo, és xunguíssim. Però és que ja no a part de món laboral, sinó, vale, acaba't la carrera, i ara què? Saps? És xunguíssim, és una cosa que me fa por, queda any i mig, a lo millor, perquè mos haguem d'enfrontar en aquell moment, ja veurem què passa. Keep updated, no? En plan, també és com ja no de feina directament, però per exemple, si vols fer un màster després, de què? Què faig? En plan... Però és que jo crec que no tens res clar. El més raonable a l'hora d'acabar la carrera, i això ho vaig pensar l'altre dia, el més raonable és deixar d'estudiar durant un moment, realment aclarir-te el que tens dins el cap, sí, perquè te ficaràs a un màster, a no ser que això, evidentment, en context d'una persona que no té ni idea de per on tirar, si ho tens clar, evidentment, doncs ja, perfecte. Però si no sap per on tirar, tens diverses opcions, te ficaràs directament quan acabes la carrera a un màster, és que no saps, o fas feina, o te tires un any viatjant i fas alguna cosa. Jo sempre he pensat que després te costa més tornar... Sí, però és que si t'hi fiques és que, bueno, que ja sé d'això de, pues t'equivoques, pues tal, ja, però no sé si és també una pèrdua de temps, saps? És com una putada de tot, en general. Bueno, també això perquè encara mos queda un any i mig, però quan se tregui el moment, pues supos que mos posem a fer recerca i ja coses de veure ja que mos agrada més, que volem fer, saps? I estarem més informades. Però bueno, que és una grandíssima por. Sí, no, i si se vos ocorre en qualsevol moment demanar-li a una persona que està estudiant algo així... De comunicació creatiu, alguna persona que fa qualsevol carrera artística, amics, no els demaneu què passarà després quan acabin la carrera. Ja està. Ningú ho sap. Un consell, perquè no ho saben. O sigui, igual vos contesten algo tal, però no estan sent sincers i a més els acabeu de crear una inseguretat, així que no demaneu. Seguint ja per coses així més pues, d'aquest tipus, que no són aranyes i timonis i tal, una altra cosa que a mi me fa molta por, però això és un nivell de por també molt elevat, me posa molt nerviosa, molta tensió, no puc, o sigui, m'és bastant complicat de gestionar cada vegada que succeeix, és conduir cap a un puesto que no sé on estic anant i tinc dubtes de on aparcaré quan arribi. En plan, m'és igual conduir fins a Capdepera, si he d'anar a Capdepera, però on aparcaré quan arribi a Capdepera? Tipo, quines zones hi ha habilitades a Capdepera com perquè jo aparqui? Hi ha qualque puesto concret on jo pugui aparcar? Hi haurà típics carrers superestrets que no podré tal... Donar voltes, tipo, això me fa molta por, m'agobia molt. Gaire amb el cotxe... No sé, o sigui, si no sé on estic anant i m'he de posar a donar voltes per un puesto o un parell de carrers, cercant puesto per aparcar, no puc. O sigui, m'agobia moltíssim fer voltes, perquè no sé on anar, en plan dic, vale, faig voltes, però cap a on? Tipo, vaig a la dreta, vaig a l'esquerra... I sabràs després tornar on eres... O sigui, guia'm fent voltes. És que no sé. Després ja trobo un puesto per aparcar, o sigui, aparcar en si, aparcar... A Naia li costa aparcar. No, te costa. Però si ho deixo aparcar, això no és vera. Sí, no, aparca bé,
però no me'n sap aparcar per enrere. Però no m'acosta, a parc beníssim. A parc, no, això no és vera perquè no dic això perquè no, sé que no és vera. Sí, a parc és bé. A parc perfecte i però... tipo, ho deia sempre, a més té com un toc de que estigui sempre molta ferrata a la cera, el cotxe. O sigui, ha d'estar molta ferrata a la cera, perquè si no, no puc deixar el cotxe així. Entonces jo, si trobes el puesto, ja està, no passa res. A parc i no hi ha cap problema. La cosa és trobar el puesto, que això me posa tan nerviosa. Però bueno, ja està, no passa res. Ho estic superant un poc. Saps, ahir vam anar a Vilafranca, vaig fer un plan bien. La primera vegada que vam anar a Vilafranca, amb aquest estiu... Se'n va anar a Cineu. No, aquí quasi vaig tornar cap a casa meva. Vaig dir, no, pas de fer més voltes. Però perquè estaven tots els carrers tancats, estava tot ple de la Fira del Meló i estava tot el poble petat i jo, o sigui, vaig estar a punt de dir, mira, nines, disfruteu de la festa, me'n vaig cap a casa meva, en plan, no puc gestionar més això. Sí, no, igual va estar una hora donant voltes. Jo amb el tema d'aparcar soc un poc més inconscient, tipo, vaig a l'aventura, hi haurà puesto per aparcar, ja veurem, com a... Després, a més, mai trob, perquè jo, aquesta gent que té sort, és hora d'aparcar, tipus que de repente arriba i un puesto a la porta, no me passa. Entonces, clar, és un poc, però una cosa que a mi me fa por, i a més que és una cosa que mos va passar en aquest X evento que us han comentat abans, i és aquestes... Me fan por les preguntes aleatoris, però és que no sé molt bé com explicar aquest succés, perquè és una cosa molt específica que m'ajudaràs tu a explicar, perquè tu saps a què em refereix, però no sé explicar. Quan una persona tu te demana, sol ser gent tipus restaurants, un camarer, un tal, a mi me demanes, què vols per beure? Jo te dic, vull una Coca-Cola. I tu me dius, no tenim Coca-Cola, ha de ser una altra cosa, te diré, vale, pues una altra cosa, però aquella cosa te puc dir, vale, pues aigua. Després m'arrepentiré tot el vespre d'haver demanat aigua perquè jo no volia aigua, està com la resposta a mi que m'ha sortit primer, en plan, me fan por aquestes preguntes de sobte, preguntes ràpides, preguntes específiques, canvis d'opinió ràpid que he de fer jo, així que me venguin desprevenguts. Ja. És com a... no sé, me fa por i no sóc capaç com de dir, vinga, dona'm un segon que pens i contest, i ja després m'arrepenteix sempre, tota la vida. Això te va passar l'altre dia. M'ha passat l'altre dia. Que va dir, la dona, la camarera li va dir, què vols? I va dir, una Coca-Cola. I aquella li va dir, què te va demanar? M'ha de demanar Zero o normal? I Neneu va dir, normal. I se'n va anar a la camarera a cercar la normal i Neneu diu, no, per què li dic normal? Hauria d'haver dit zero, que és que m'agrada, tal. I és com, en aquestes preguntes com tan ràpides de... Tal, contestes lo primer que se te ve a la ment i realment no, saps? Però això també com que passa molt. Passa amb moltíssimes coses, tipus... Sí, aquestes preguntes ràpides que no m'esper, perquè jo igual ja, quan vaig a xerrar un camarer o persones que no conec, jo ja vaig amb el meu argument creat dins el cap, jo ja sé què t'he de dir, sé el que tu me contestaràs i jo sé la resposta que te donaré. Si de sobte aquesta resposta no és la mateix que jo vaig pensar, te contestaré una altra cosa i me n'arrepentiré tota la meva vida, després ja pensaré en això, somiaré en això i pues és fatal. Entonces, me fa por. Una altra cosa que me fa por, que, bé, no sé si dir por, però com a mal rotllo, com a... S'accepta? Raro, saps? Que és aquests moments en què, per exemple, estàs pensant en una persona i t'envia un missatge. De sobte que xerra. Ja. Estic pensant com a... Jo què sé, per exemple, m'ha passat a vegades d'estar pensant una cançó o cantant una cançó en sense ràdio i sona la cançó que estàs cantant. Coses així, saps? O, no sé, a vegades just xerres d'una cosa i després passa o me passa a vegades de per exemple, imagina que estic mirant la tele i mirant el mòbil a la vegada, pues mira el mòbil i veig algo de, jo què sé, un tuit d'algo de Galícia i mentre ho estic llegint, no sé què de Galícia tal, a la tele diuen Galícia i és com a... Què està passant? A la vegada. Sí. Com a... A mi això me passa molt en la ràdio, no sé si... Sí. Però jo, a la ràdio, l'altre dia més m'ha passat escoltant el programa de na Juliana Canet i aquesta gent que tenen els migdies. Vale. Jo estava que duia tot el dia amb una cançó dins el cap, ni me'n record quina era, i el primer que varen dir és que per el programa, na Juliana, duc tot el dia amb aquesta cançó dins el cap i era com a... I és una cançó super random i coses així, és super... Sí, mal rotllo és la paraula. Tot això, després coses de... Tipo, coses relacionades amb la intuïció, de que dius, és que sé, o sigui, tens intuïció de
això, i com que és així, i és tipo... No, però Naina, tu també tens molt bona intuïció. També som... tu creus que tinc una bona intuïció? Jo crec que també. Tens bona intuïció i a part que és això que anaves a dir, que si Naina somia algo... Somnis, també. Te pot preocupar. Si és bo, beníssim, però si és dolent, preocupa't, perquè en plan passarà. Aquest tipus de coses. Si tens com algo de... Igual ets un poc bruixa. Podria ser. Hauries d'aprendre a fer cartes d'estar. Jo crec que series una bona persona que... Tinc madera d'artista. O sigui, l'important és que li faci creure als altres, no que jo m'ho cregui. Exacte, o sigui, tu arribaries com a fins al final perquè aquella persona se cregués tot el que li dius. Jo m'ho muntaria tota la performance com perquè se cregués el que jo li estic dient i fos realment com a realista. Sí, saps? No, total, com que li muntaries sí, és que seria super... Jo, si hagués de llegir les cartes a qualcú... Jo és que si li hagués de llegir les cartes a qualcú li diria, no, tranquil, però... Mira, carinyo, mira, ha sortit la muerte, però no te preocupis. És la muerte de la persona que més odies. Sí. Tu no! Saps? Coses d'aquestes. Però tu sí que començaries en plan... I si aquella persona li ha sortit la muerte, tu com que li faries creure, tipo, de matamors, ja està... I s'ho creuria. Jo sé que s'ho creuria. Jo soc bona actriu quan fa falta. En plan, no soc bona actriu mai, tipo, actuant. Però quan és algo de... Hem de començar aquí, aquestes crides populars solen funcionar. Hem de començar, Naina, que s'apunti a teatre en joc. No, jo per això no serveix. Naina, de més, vol. No. Sí, jo sé que tu vols. No, de fet, probablement el que menys vulgui és posar-me... Així com ja van comentar que soc una persona tímida i molt així... Me faria, crec que bastanta gràcia veure-te en l'ambient de teatre. No, jo no podria. Perquè te pega super... En plan, et zero tu. Perquè, fer ridícul i... No. Et zero tu, però crec que... Saps que jo odiava tant... S'hi ha de sortir d'aquesta zona. No. Odiava tant quan fèiem educació física i tocava fer expressió corporal... Bo, era la meva part preferida. Em passava tan malament que mos posaven en cercle. A educació física mos posaven en cercle i el professor deia... tu, vinga, i has de fer d'un pallasso mut que està fent riure la classe, no sé què, i te tocava un per un. L'altre, has de fer d'un lleó que va per la selva, no sé què. Mira, jo estava allà asseguda en plan, a mi no... A punt de plorar! No se t'ocorre esqui, dim-me a mi i posa'm-me això perquè és que me posa, en plan, m'escap de la classe, és que no, jo ho passava tan malament expressió corporal, jo no podia. Ja. Puja'm, o sigui, allà a davant tothom a fer, imitar un cavall o no sé què, a mi, això no. Però això és de tipus actuar activament, de que estàs actuant i que tothom t'està veient com actuant. Però a mi no és això que se m'adona bé. No. A mi se m'adona bé quan l'altra persona no sap que jo estic actuant, però jo estic actuant. És a dir, que ets una mentidera. No, convença la gent. Tipo, sí, convença la gent. Jo no sé si que no he arribat a contar mai en aquest podcast la vegada que vaig convèncer una professora meva de que havia fet un treball que no havia fet i me va posar un nou del treball, que no vaig fer, en plan, no el vaig arribar a fer mai. Ojalà aquesta professora estigui escoltant això ara mateix. Aquell treball professors que heu posat un nou en Aina. Aquell treball dubtau. No existia, tipo, mos va mandar un treball que jo no vaig arribar a fer mai. S'ha de dir que és en grup, ¿vale? Però el mèrit de que mos posàs un nou o un treball que no existent era tot meu. Era en l'etapa en la que a mi encara no m'havia conegut, jo després la vaig redireccionar dins la vida responsable i mai més ha tornat a fer res així. Sí, és vera, jo no te coneixia, però teníem un grup però no és que féssim... O sigui, jo sempre he estat molt responsable i ho he fet tot, però per aquelles situacions que van passar de que era un treball en grup i una del grup la van operar, va tenir una recuperació com super llarga, en plan com que no m'ho anava bé mai arribar a fer el treball, m'ho van arribar a allargar el termini per presentar el treball. Excuses. Perquè no podíem, en plan, és que no podíem fer-ho i no ho vam arribar a fer mai i va arribar el fi de curs i va arribar el moment en què com que la professora m'anava cridant un per una a la taula, tipo, venga, pues vine i te dic les teves mitges i les teves notes i no sé què. M'anava cridant un per un. I del grup, a la primera que li va tocar vaig ser a jo. I vaig anar jo a la primera i va dir, tal, no sé què, com que mirava el típic quadern aquest de professor on tenen quadritos i tenen el nom de tothom i tenen les notes de cada cosa, pues mirava i me deia, d'això tens un no sé què, d'això tens un tal, i arriba en el quadrito del treball aquest i diu, ui, i això no tens la nota aquí d'aquest treball? M'ho vareu entregar, no? I jo en aquell moment tenia dues opcions. Era final de curs, ja no anava de tornar a veure aquella professora, era l'única d'aquell grup i jo vaig dir, aquí han de tirar per endavant. No, showtime. Han de tirar per endavant i han de treure el carro per aquell grup perquè sé que les altres no ho haguessin surat. Entonces jo en aquell moment podia ser honesta i dir-li, mira, no t'ho vàrem entregar, o que jo sabia que amb aquella professora
tenia pinta de colar, i va ser el que vaig fer, tirar per avante. I li vaig dir que sí. Sí, mos van posar un no? Jo te vaig entregar aquest treball, sí. Bueno, jo sabia que anava a colar. En plan, confiava en les meves capacitats. Jo li vaig dir que sí que li havíem entregat, no sé què, tal. Bueno, no sé què va fer, la professora no sé què va fer. Va agafar un bloc que tenia ella, va començar a tirar fuet cap enrere i a mirar cap enrere i s'atura una pàgina i diu sí, teniu un nou. Sí, a més, estava molt ben fet. Tenia molta qualitat. Era un treball que havien de xerrar, era fer un vídeo, ¿vale? I me'l va dir, estava molt ben pronunciat, estava molt ben... Estarà contenta ta mare de sentir això. Àudio. I jo, sí, és que tu me'l vas dir que top, vamos, fantàstic. Increïble. I m'ha dit, sí, tenia un nou, tal, i va afegir la nota en el d'això, i, clar, després anaven cridant a les altres del grup, i jo els hi vaig dir, però no podien xerrar perquè era com que l'anaven cridant un per un i estaven com a separades, no sé què, i jo no sé com els vaig fer com a senyes de Deix que sí, deix que no sí. digueu que no, deix tot que sí i tal, i després ja quan ens van poder reunir totes els vaig contar en plan que sapigueu que he salvat la nostra nota d'aquest treball perquè havia contat no sé què tal, i la vaig convèncer de que sí. Vamos, que és una mentidera de manual. No soc una mentidera de manual, soc una superviviente. Soc sacrificada pel meu grup, a més, Sí, per salvar totes les meves amigues. Hombre. I damunt amb un nou. I diguem-me que ho havien fet molt bé, jo. Clar. Que bé, tia. Sí, és que me'l van currar tant. Sí, el millor treball de la teva vida. Sí, m'he sentit un poc malament, però a la vegada vaig dir... No prengueu exemple, això no és exemple de res. No és exemple, però jo en aquell moment, en plan, vaig valorar i vaig dir no me puc ara jugar amb meló que me posin un 0. No, vares fer era final de curs, el que havies de fer. Sí, però això que no faceu això, no està bé, no lo hagan en casa. Exacte. Vale, una altra cosa que a mi m'aterroritza és quan rep per el mòbil una notificació del banc. Però no quan rep una notificació del banc de acab de fer X pagament, acab de sortir de X establiment i he pagat... Tampoc és necessari, vull dir, aquestes notificacions. No, també. S'has de gastar, perquè... Ja està, ja he gastat, ja ho sé. Has pagat, t'han donat el tiquet, tot, tal, i després surts i damunt arriba la notificació del banc Has pagat això. Has pagat això, has gastat, que ja ho sé, deixa'm en pau, solta'm el brazo. Exacte. I doncs no aquestes que també, sinó les que t'arriben per la cara. De més, jo tenc el mòbil que, no sé si tu també ho tens, de que no te surt informació de la notificació fins que no desbloqueges el mòbil. Entonces a mi me surt el banc i me posa notificació. I jo, m'han robat la targeta, m'he quedat pobre, ja està, no tenc 2Bs, mai més tornaré a tenir 2Bs, m'han hackejat, un hacker turco... No, me fic i és... Infórmate de las nuevas becas para estudiantes, no sé què. Escolta'm una cosa, quasi m'apego una teta quan jo veig aquesta notificació, ja m'assust, en sèrio, tinc por de rebre aquest tipus de coses i, clar, després solen ser 95% de les vegades tonteries, però és que un pic m'ha va passar que jo vaig rebre una notificació de t'han cobrat 80 euros d'algo i jo, tipo, no he pagat res, què ha passat, tal, no sé què, me fic i veig que era com una pàgina nom... fraudulenta. Sí, nom raro, i jo, ja està. M'han robat. M'han timat. A més que, jo què sé, a més havia comprat coses per online aquella setmana i dit, ja està, m'han agafat la targeta de qualsevol puesto. Havia estat ma mare. Havia estat ma mare, que havia comprat alguna per AliExpress, per això posava com a tal. Però tu, un susto, i des d'aquell moment és com que ja les notificacions al banc m'assusten, i a més que poden passar tantes coses. També, relacionat amb el banc, m'assusta molt fer gestions amb el banc, tipus anar al banc, xerrar amb aquella persona que me dirà coses que jo no entendré i haurem de fer com a gestions per entendre-nos, no, m'aterroritza anar a treure 2Bs. Tot el que estigui relacionat amb el banc és una institució en la que jo no vull tenir res a veure, a no ser que m'entrin 2Bs. Si m'entren 2Bs, sí. Però per altres coses, vos broma que m'aterroritza. No m'agrada. I entrar a l'aplicació del banc després de gastar molt de 2Bs, en plan... I veure el numerito. Sí, un cap de setmana d'aquests que has anat a dinar, a sopar, has gastat no sé què, m'he comprat no sé què de roba, tal, que és en plan... no vull veure quan t'ha baixat, saps? I tinc una amiga que cada vegada que m'ha de fer un Bizum no vol entrar ella, o sigui, o li demana a una altra persona, per favor,
perquè entri. Fer un bizum, fer-li un bizum a aquesta persona, en plan, perquè no li vol fer un bizum ella directament, o li dona el mòbil, tipo, fet un bizum perquè no vol veure la seva aplicació del banc. Probablement és l'amiga que tenc, que té més dobbers de totes, i és una drames, però així és. A mi la meva, quan vaig a fer un bizum, me posa baix, tipo, el bizum que vaig a fer i els dobbers que me queden a el compte. I un primer m'ha passat que els dobbers que me quedaven a el compte eren com a menys de lo que jo havia de fer el bizum. Vas passar un temps crític ara fa poc, Sí, fa poc vaig tenir un moment. moment. Quasi no va poder ni berenar a l'institut, anava a dir. A la universitat perquè no tenia fondos. Sí, no, vaig tenir un moment. Les tostades d'1,30 que mos compren sempre van peligrar aquell dia. Tenia igual 1,40. Sí. No sé si me donarà i faig, sí, menys mal, però m'ha donat just per les tostades. No, vaig passar un moment crític i va ser aquest el moment en blanc que jo me pensava que estava fent el bizum com a malament. Dic, quasi te pas menys dobbers des que tenia... I era que tenia menys dobbers des que el bizum que havia de donar. En fi, va ser un moment crític, però bueno, jo ara ja mos han recuperat. Sí. Relacionat també amb aquest tipus d'operacions bancaris, podem recordar també la por que varen passar la primera vegada que mos varen demanar que féssim una factura. Ho record en plan que nosaltres estàvem ja... Una angústia. Estàvem així, tipo calaboso. Jo ja me veia a la presó alemana. Calaboso, en plan anant fent des de la presó, literalment. Sí. De fet, mos varen gravar un vídeos que varen quedar en els nostres mejores amigos. Estan a l'Instagram, segurament, sí. De nostres mejores amigos, que va ser, tipo, mos han demanat una factura, no sabem què fer, o sigui, nosaltres no havíem fet res mai de tot això. No sabia. Fèiem la nostra primera col·laboració a Instagram i na Neus, bueno, mos faran un bizum. Jo vos ho promet que estava superconvençuda de que me farien un bizum. La Neus estava convençuda que farien un bizum. Jo sabia que un bizum no podia ser, però dic, igual mos fan una transferència, mos demanen un número de compte i mos fan la transferència i ja està. I ja està, sense cap tipus més de gestió. Impostos, nosaltres en els impostos no els coneixíem. Això ells ja s'encarregaven, per jo ja, com aquells, lo de IVA, IBI, IRPF, tot això, ja ells són l'empresa, ells que ho facin. Nosaltres rebem els dobbers i ja està, han fet la feina, tot listo. Pues varen fer la col·laboració i rebem un fantàstic correu que, a més, es van rebre mentre érem a classe. Diguem-nos, gràcies, tot bé, quan vulgueu mos passau la factura. No. I nosaltres, és que nosaltres ja havíem fet la col·laboració, ja havíem penjat la promoció... No, aquell vídeo duia penjat igual 2 mesos. No tant, però 2 setmanes. No, menys. Naina me va mirar, m'ha dit, tia, mos acaben de demanar una factura. Jo estava animant un triangle, un cercle i un de les primeres nostres classes d'animació. I jo, durant aquella classe, com que tanmateix jo no podia animar perquè me record que jo no tenia el programa, perquè no me l'havia instal·lat o no sé què havia passat, jo me vaig posar a cercar a internet durant tota la classe com fer una factura, si no som autònomes, perquè clar, només me sortia que mos féssim autònomes i jo, que no me puc fer autònoma, senyor. Nosaltres va cercar què passa si ets autònomo i no factures. Sí, tinc una búsqueda de què passa si soy autónomo i no facturo nada. En plan, me puc fer... És que teníem tant de dubtes, però... No sabíem, no en tenia res. Igual és de catetes, però és que jo crec que és normal, quan ningú m'ho ha explicat mai això, ni sabem absolutament res, pues jo que sé, nosaltres estàvem cercant, tipo, igual hi ha una manera de fer-se autònomo sense facturar res i que només te cobrin si factures, saps? En plan, proporció a lo que factures. La vida dels influencers és molt dura. Vinga, ja... És una cosa així de gestions molt complicada i nosaltres no sabíem fer aquestes coses. Aquell primer dia estàvem nosaltres superades per el tema de fer una factura, que nosaltres era en plan... No sabem si ho estem fent bé, ho vàrem intentar fer de la manera que vàrem poder tirar de contactes, ho vàrem arreglar i vàrem dir, bueno... Els contactes, una vegada més. Sí, resant perquè estigui ben fet, perquè quan no estigui ben fet, calaboso, literalment. Sí, no, vos ho promet que jo ja... Va anar bé, però... Tio... No, jo més que calabozo, de primeres vaig dir, ja està, no cobrarem mai més això, tipus, hem fet aquesta feina, nosaltres posant hashtag public, hashtag ad, i al final no rebrem cap tipus de money. Un petit tal de... Pues igual hem fet una col·laboració i no podíem fer cap plan, i no podíem. Sí, però jo a la vegada era tot el temps que te deia... Però és impossible, perquè què passa? Que tots, quan comencen aquesta gent que fa col·laboracions, ja que se fan autònoms des del principi sense saber si els funcionarà o no, és que no tenia cap sentit. Hi havia d'haver una manera de poder-ho fer. I ara ja ho han descobert, així que si qualcú me'l vol contratar ja ho sabem fer. Si me'l voleu contratar, totes aquestes coses ja sabem com funciona. Però que va ser, el primer dia de tots va ser por real. Por de... molt ben superades.
És que és això, és miedo a lo desconocido, és el mateix que amb el banc. Jo no t'entendré res de les paraules que me diràs, o m'ho expliques pa tontos, o tindrem un problema, perquè no... Hi ha una barrera aquí de que no mos entenem. Entonces, sí, miedo. Vale, hi ha una altra cosa que me fa por, però en plan que és una cosa que s'ha convertit a lo millor fins i tot en toc, és haver d'obrir totes les cortines sí, les cortines, perquè amb mon pare no me passa tant de les dutxes quan entro a un banyo. A mi me fa una por que no puc controlar dins el meu cos, és que jo estigui a una sala on hi ha una dutxa amb una cortina tancada que jo no vegi que hi ha com allà. Podria ser perquè he vist la pel·lícula de Psicosis i nens se n'estan rient perquè han dubtat de quina pel·lícula era, però podria ser que he vist jo aquesta pel·lícula i me faci por a través de tal. No he vist aquesta pel·lícula, no sé per què tinc por d'això, però jo igual qualcú m'ho va contar en el seu moment, tipo, alerta amb aquestes coses, i me fa una por terrible. Jo, si vaig a un banyo, el primer que faré serà obrir la cortina. Si ja mon pare no me fa tant d'assumpte, però he de veure el que ha de... Mon pare sol ser transparent, entonces... Clar, per això. No, però n'hi ha que són translúcides, entonces ja no dubtant. Realment com que veus... Sí, no, però les cortines... Me fa, t'ho juro, que no puc... I, de fet, jo vaig com a molt valentota d'obrir, però és que veuràs tu que un dia obriré i me trobaré alguna cosa. I jo aniré tota valentota de fas i me trobaré alguna cosa. I miedo. Bueno, millor... No sé què pitjor. És que... perquè estar en aquella sala sense saber lo que hi ha allà darrere, o obrir i trobar tot. Sala, bueno, és un banyo. Un banyo, perquè sala pareix una sala d'estar. Un salón. No, però entrar a un banyo i estar allà i sense saber què hi ha allà darrere, o obrir-ho i trobar tot. No sé què és pitjor. No, prefereix que obrir-ho. Tipo, enfrentar-me a jo, soc una tia valenta, sí. Puc amb això. Jo una altra cosa que és així por, digue'm, bueno, por, és que és això, som com més de tipus mal rotllo, sí. Que por i tal, però és pensar que mos morirem. Ai. O sigui, però... És normal que m'ha dit coses que no siguin molt sèries. Bé, aquesta igual és més sèria. Sí. Després per acabar tinc una top, vale. Que és cachondeo màxim, però top. Pensar en la mort, però en plan... Me ratlla pensar... O sigui, jo, vale, sé que me'n morirem, ja està, això se pot assumir, sí. Vale? Però és com a pensar, quan penses més enllà de morirem, o sigui, com ho explic... Anem a estructurar aquesta idea. Com ho explic per no dir 4 vegades seguides morirem i punto, vale? Sí, no, però què hi ha després, què passa després, és a l'hora que te refereixes? No. Me refereix que en el concepte de deixar d'existir, o sigui... Tu t'estàs currant una vida... Jo estic 5 anys a estudiar una carrera que m'acostarà després saber que vull fer la meva vida tot el que ja han comentat. Vale. M'estic jo currant una vida construint tal, matant a fer feina per pagar una hipoteca o un lloguer. Estàs construint tota una vida perquè en el final tanmateix desapareixeràs. En plan, no és res. Ja, tia, però és que... Sí. I a més també com que m'arralla pensar ets petit, neixes, vale? I estàs tota la teva vida preparant-te agafant coneixements, agafant experiència i tal, i quan t'estàs preparat, ja està. T'ha mort, saps? Ja, és heavy, però clar, també és el que hi ha, també, però, en plan, no... A vegades pens, o sigui, com hauria d'haver 2 oportunitats, tipo... La segona, saps? O que ja a una segona vida poguessis ja saber coses... Sí, no sé, però... Però diuen que d'aquí ves intuïció, realment. En plan, he sentit molt... Igual això és teoria conspiranoica. Si creus en la reencarnació i tal. Pues. No, però ja no full reencarnació d'això, però que moltes vegades... Bueno, sí que igual sí que té a veure la reencarnació, sí. Però aquesta intuïció de... si faig això, passarà això. Igual ningú t'ho ha dit, però tu, saps? És com la teva veu d'una altra vida que t'està... Bueno, no sé, però ratllo. No? Algo ja, sí. Que un dia, en plan, és que no som res. Sí, no, literalment. Som aquí i demà igual, no? És que no somos nada. És com molt filosòfic, molt així, però real. No. Plan, si t'atures a pensar, si comences així, jajas, vale, però tu t'atures a pensar i és en plan... Jo ara mateix ho estic comentant... No existirem. Ho estic comentant de jajas perquè no me comenci a pegar una crisi d'ansietat ara mateix. No fa falta... O sigui, ara no fa falta per amor. Canviant de tema. Vols que te digui la meva darrera per descansar? Perquè si no ploraré avui vespre. No vull pensar en això. Canviant de tema. Te dic la meva darrera per descansar, sí? És completament diferent. Vale. Però jo tinc una cosa que ja la saps i ara quan t'ho digui pues, ho sabràs,
Però tinc una cosa que em fa molt de mal rotllo. Jo vull saber si sots l'única persona a la que li passa això, vull pensar que no, però no he conegut, crec que ningú més que m'hagi dit del mateix. Però una cosa que a mi me fa molt de mal rotllo, no emotiu, simplement me fa mal rotllo i no puc, són les panxes de les embarassades. T'ho he dit moltes vegades ja. He posat com mala cara perquè m'he imaginat imaginant-me la panxa per de dins. No. M'he imaginat això. Però això... I he fet com... T'ho he dit ja moltes vegades. Però les panxes de les embarassades és el més mono del món. No. O sea, no sé el motiu, no sé per què me fan com a mal rotllo o com a repulsió, és que me generen com a repulsió, però si està tapada amb una camiseta... Hombre, pobreta, me faltaria. Però veure una panxa d'embarassada destapada... En s'ombligo per a fora. Però és que no sé per... És que m'ho imagini. No sé per què me fa com a grima. És que sou l'única persona que li passa. T'has de veure la pel·lícula... No, i tu... M'estic... És que... T'has de veure Nowhere, de Nana Castillo. Te l'has de veure. Escolta'm, tocar un... és que no em puc ni pronunciar. Tocar una panxa d'embarassada? No, és que m'imagino. Però saps d'això com a... En plan, com a d'això que te fa com a grima. És que m'ho estic imaginant i ja no... Tia, però això és una panxa inflada, només. Però tocar la panxa així... No. Crec que seria incapaç de tocar una panxa d'embarassada. En plan, acariciar així com... Però tu te refereixes a que estigui dura. Sí. Te fa cosa tocar una panxa dura. Sí, si és una panxa d'embarassada de 2 mesos, m'és igual. Però una panxa en plan, d'això que ja dius... Que ja està a punt de parir. 7, 8, 9 mesos, està en plan totxa, ¿vale? I pensar... Barriga cervecera podria ser un equivalent. No. Tu el que te fa cosa, Ido, és pensar que hi ha una persona de dins. No sé com me fa cosa, però jo... Perquè barriga cervecera i barriga d'embarassada ve a ser un poc el mateix. No és el mateix concepte. Jo pensar... De sa forma, sí. En acariciar, així, una panxa... Té la pell de gallina, li falta, vamos, vomitar. Una panxa d'una embarassada... És que... Lo millor és per pensar que hi ha una persona viva de dins. És lo que no ho sé, o lo millor és cosa meva d'en plan... Tipo... No vull sa mare, entonces ja com que tal... No. Clar, lo millor és en general cap a l'embaràs, cap a tot. Que no és que no vulgui sa mare, és que no ho sé, però... No sé, com que no... De fet, tenim algo que anuncia post. Sí. Pròxim episodi d'anar fent. No sé. ¿Quieres ser mi madre? Sí. No sé, hi ha algo ja en contra de les panxes d'embarassades que no me digueu que és ni de bon bé ni res, és irracional. Sí, no. No sé per què. Però a més, aquí hi ha una gran... No m'ho surten les paraules, però de... Intrahistòria? No, cosa contrari. I és que a mi m'encanten les embarassades. Tipo, me flipa una persona embarassada, soc la persona més interessada en saber tot el que està passant durant l'embaràs, m'interessa tot, de fet, si vas de mare ginecòleg, tipo, conta'm tot el que passarà, estic desitjant tenir gent al meu voltant embarassada, perquè jo tot això només ho estic podent viure a través dels embarassos d'influencers, que és una categoria que a mi m'encanta. Jo no puc no seguir un influencer i a partir de que estigui embarassada començaré a ser la seva major fan, però això, estic desitjant. A més, ara ja començam a ser grans. Amigues, embarassau-vos. Començam a ser grans? Què dius? Anda, que no te queda. Escolta'm, una persona aquí ja té 21 anys i necessita tenir ja amigues embarassades. Jo no, jo fora. A mi hem fet. I deixant això mos callam, jo crec, i podem passar a la nostra gran secció. Avui hem tingut un bon palique, crec. Sí, bé, com cada dia, no res nou. Però bueno, passam a la nostra gran secció. Som del poble! Hola, anem fent. Doncs mira, a mi una cosa que em fa molta por és patir una paràlisi del somni i veure alguna cosa, alguna figura a la meva habitació, ja sigui al costat meu, a la porta, a la finestra, o una cosa així, i més que res el fet de no poder reaccionar és el que més por em fa, possiblement. Dios, això ha de ser heavy, M'acaba de despertar una paranoia que tindré avui vespre. Nova por desbloquejada. No, o sigui, jo ja la tinc, de fet, moltes vegades intent no pensar-hi que existeix això, perquè si ja hi pens, ja automàticament aquell vespre ja tindré l'angústia de i sí. És una cosa... Jo, un dia a classe mos varen explicar això, tenia una assignatura de psicologia i varen fer unes personetes, una presentació sobre la paràlisi del sueño. Jo no coneixia, no sabia que això existia, i des d'aquell dia, jo cada vegada que hi pens... Miedo, és que sos... La veritat que jo pensava que no tenia tanta por,
però tinc por a treure'm el carnet de conduir, perquè a Mallorca la gent està fatal del cap. No per res, perquè els mallorquins jo crec que no conduïm tan malament, però clar, entre mallorquins, guiris, gent que ve per jo que sé que... Bueno, tot aquest conjunt de gent formen una merda de tràfic que no hi ha qui l'entengui i tot el dia accidents. Més és que surten per la tele i és que no. Claro. I després d'això, la gent pel carrer. Resulta que Espanya està amb alerta d'atemptat 4, nivell 4. O sigui, quan volen que no tinguem por, i això també me fa por anar pel carrer tota la sala per vespre, que ja no saps ni que te pots sortir. Pues com això, mil coses. I perdre el cotxe per un centre comercial. O per l'hospital de Son Espases és un desastre. Podem comentar que ha dit que està en alerta número 4 jo d'atemptat? no tenia aquesta informació. O sigui, a mi me sonava que això va passar perquè la movida de... Però jo no sabia que ara mateix estàvem en No, aquesta jo no sabia situació. que això encara se No sé mantenia. per què. Sé que a València varen tenir com moltes alertes de bomba i coses d'aquestes a la universitat. Ah, sí? Sí, perquè tinc una amiga que hi va i se'n van anar, no van anar a classe aquell dia. Però que encara, aquí també. Però si Mallorca això és terreno... Aquí estem bé. És terreno tranquilo. Jo, el que me supera és el típic amic que quan està a un balcó treu mig cos de fora de la barandilla. És que no puc. Jo, només de veure-lo, ja estic passant pena, saps? I per colmo, si pega per avall, hauré de donar explicacions jo a tothom de per què conya ha pegat per avall, saps? I sempre és el típic que fa de pur i et fa, mira, no sé què, i saps? I jo estic passant d'una puta penada, me fa pànic, t'ho juro. Buah, en Té més general. por per ell Sí. donar explicacions o tipo, que no l'acusin d'homicidio. Perquè l'amic... Igual és homicidio imprudente, també t'he dit que... No, però sí que és vera que a més, és una por molt de mare, això, molt de... No, però pugis en aquí. general, jo som amb així No, com a... bueno, jo és que directament les altures me fan por, per tant, no me Ja. podria ja... A mi no me provoquen tampoc així una cosa, però si s'aguanta que tinc jo davall, no és una cosa que jo vegi que és molt resistent, a mi me genera un... Mirar per avall de no. Els homes heterosexuals. I ja està, breve i conciso. Pues ja estaria. Pues amb això hem acabat el podcast d'avui, és que no tenim res més a dir. Sí, i passam a dir ja cançoneta, Sí. millor. Tinc son, amics. Jo avui estic bastant bé, Hombre, sabeu que avui no s'ha presentat a classe? No. O sigui, avui teníem classe a les 8 del matí, el que suposa que jo m'he aixecat a les 6:20, he anat a classe, hem tingut classe fins a la 1 i aquesta senyoreta no s'ha presentat i ha vengut directament a gravar. Clar, jo ara estic, com podeu comprovar, morta, i aquesta senyora està fresca com una lletuga perquè no s'ha presentat a classe. Fresca com una lletuga. Sona fatal en català. Perquè sona fatal, però que tu diguis. Fresca com una lletuga. Perquè fresca com una lechuga queda No, també en molt bé. castellà sí, però en català... trobes que queda beníssim. Fresca com... Lletuga, m'agrada la paraula lletuga. Me sona com a tortuga. Fresc com s'enciam. Vinga, posa una cançó com m'agrada a Ai, mi. jo què sé, quina cançó. Jo una cosa, poden comentar que a mi aquest videoclip de petita me pensava que era tipo pel·lícula en plan hechos reales. Me feia molta por. Passa-lo un poc, aquí, no veia... Què passes? Por. I no ha ballat això en plan, en un especial de Halloween de lo que sigui, de que faci la seva activitat. A natació, fins i tot ho he ballat jo, això. A natació? Sí. Sincro. Sí. Thriller night. I clavam, realment. Thriller night. No, és que amb aquesta part de cançoneta, jo no sé si tu te dones compte, però estan sortint Lluís, les nostres grans dotes cantants. Que per algo van guanyar La fabulosa Copa Ordines. Bueno, amics, ja està. Espectacular. Ho deixam aquí. Sí, aquest capítol serà que passeu llarguíssim, crec. Un vespre... Llarguíssim, tu creus? Crec que sí. És que sempre... Sempre pensàvem i després no. Sé, bueno, que passeu una nit fantasmagòrica. Sí, ja l'euro Basta passat. que poseu la meva cara de cansada i ja vos farà suficientment por per tot el vespre. Res, que esperem que vos hagi agradat, que mos podeu seguir i unir-vos a la nostra gran família d'Instagram, TikTok i tot el que vos han dit. I que mos veiem la setmana que ve, no? Molt bé, la setmana que ve, més amb un millor. especial... Que ja veurem. Ja veurem. Estam d'especials avui, Sí, no. especial Ho Halloween, tiram. el següent serà també especial...
Nada, moltes gràcies. I seguim a tope amb els convidats. Ja començam a pactar cosetes, amics. Si ja vos va agradar el de Norrac, preparats. Si hi ha qualcú que vos agradaria que vengués o alguna cosa així, comenteu-mos tot feedback i nosaltres, pues, igual gestionarem coses. I abans de que vosaltres m'heu proposat alguna cosa, nosaltres ja tenim cosetes tancades. Sí, ja veurem. Escolta això.